Es pot començar pitjor este inici de curs? Què ha passat amb el sistema d'adjudicació? Vull dir, què ha passat? Perquè no val només en dir la culpa fue del xa-xa-xa. Fa gràcia, però en realitat no fa cap gràcia, perquè hi ha milers de famílies que han tingut un estiu horrible per culpa de la seva gestió. Que vostè ha parlat d'errors informàtics. Jo no sé si en el diccionari d'aquestes entitats extraoficials, error informàtic és un sinònim d'incompetència. Deu ser que sí, deu ser que sí, perquè cada dos dies vostè té un error informàtic. Vostè parla de l'esforç i del treball. Què fa la directora general de personal docent encara en el seu càrrec? Què fa? Vostè veu normal que el dia 28 prenga possessió i aquesta persona se'n vagi de vacances en ple procés d'adjudicacions. Però vostè veu normal això? Vostè va debutar amb una declaració d'intencions. Va dir que els instituts no saben què fer amb tant professor. Que sobran professors. És impressionant. És impressionant. Anem a parlar del transport escolar. Mire, vostè en agost ja sabia el que anava a passar. I vostè no va fer absolutament res. Vostè ja sabia el que anava a passar. Jo puc entendre que, en fi, vostè sabia el que anava a passar, no va fer res i el primer dia tinga problemes. I dius, això és inacceptable, no? El segon dia ja dius, en fi, el segon dia també. El tercer ja dius, però com? Però, home, que portem dues setmanes de curs escolars i que ahir, un autobús amb 5 seients anar a buscar els xiquets i les xiquetes de Saler és imperdonable i injustificable. Imperdonable i injustificable, perquè fa 15 dies que hem començat el curs escolar i vostè no ha solucionat aquest problema. I la culpa, evidentment, és del xa-xa-xa. És el 31 d'agost, com que no hi havia prou caos, el 31 d'agost el senyor conseller diu pues vamos a cambiar los horarios. Un dia antes, no, escolten, un dia antes que comence el curs escolar per als professors. Un dia antes. I lo que vamos a hacer es hacer más matemáticas y inglés. Però què fa? No envia més professors de matemàtiques i anglès. Saben com va començar el curs escolar? Amb 200 professors menys de matemàtiques i anglès des que hi havia el curs passat. Esta és la realitat. L'última, perquè podríem estar tot el dia. Les escoles oficials d'idiomes. Esta és espectacular. És a dir, esta és espectacular. Vostè ha colat 70 alumnes en classes per a un professor. I han dit, bueno, vayan ustedes a classes més grandes. Claro que sí. Vayan ustedes al Rico Pérez i que vaya toda la provincia de Alicante con un professor. Esa es la solució que vostè proposa, no? Classes més grandes. Si és veritat el tuit del Partit Popular de que el curs ha empezado sin ningún problema, què fa vostè dedicant 16 minuts a justificar-se? Què fa vostè?